perquè hi ha un rei sense votar. Qui l'ha posat ahí? Com va l'economia mundial? Hola, molt bona vesprada, molt bon dia. Benvinguts un dia més a un nou capítol de Bro, no tinc ni idea. Bon dia, Manel, com estàs? Pues molt bé, Joan. Avui un altre capítol més, ja el penúltim en aguantar-te. Això s'acaba pronte ja. Sí, això pareix que s'acaba per ara. Avui anem a parlar d'un tema que no sé si vos interessarà més, vos interessarà menys. Cada un té una opinió diferent. Jo crec que vos interessarà més, per lo que siga. Però bueno, avui anem a parlar una miqueta de sexe, anem a parlar una miqueta de lo que és això, i és una cosa que se té que parlar, i per això anem a veure en qui anem a parlar d'això. Val, avui tenim, primer que res, Manel, anem a presentar, aquí està, sí, aquí ja hauran vist en pantalla, Irene Pachón, bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé? Molt bé, gràcies. Eres psicòloga, Sí. Eres psicòloga llicenciada en la Universitat de València, tens un màster de Psicologia General Sanitària i un màster en Psicologia i Teràpia de Parella, també? Sí. Treballes ara com a psicòloga i com a sexòloga i, per ajudar a parelles? Sí. Perfecte. A Joan i a mi nos va ajudar també, xics. Ja Manel l'ha demanat ja turno, o sigui, la cosa va aixina. I després tindrem, per a escoltar una miqueta de dades sobre pornografia, una xica que es diu Anna Flotats, que també té un màster en sexologia clínica i teràpia de parelles, i ha fet un llibre titulat El velcro del porno, que bueno, podeu pegar-li una mira. Anem ara amb la tertúlia. Val. Anem a la tertúlia. Primer que res, anem a parlar una miqueta de per què se tenia que parlar d'això, quina és la importància de tractar aquests temes amb vosaltres. Una miqueta, per a que tingueu com a dades, l'inici de les relacions sexuals en Espanya està ara mateix alrededor dels 16,7 anys. Alguns comencen antes, alguns comencen... Joan és d'eixos que trenca la mitja. No anem a dir per a què. Si per amunt o per avall. Després anem a escoltar una miqueta a Anna Flotats per a saber unes dades més, sobretot sobre pornografia, sobre quina és la importància d'això. I ara després mos les poso una miqueta en context. Així, Irene, ¿vale? Anem a escoltar a Anna Flotats. La población adolescente debe saber que la pornografía, en lugar de facilitarles y ayudarles a tener una mejor sexualidad o un mayor placer, es todo lo contrario. Es una manzana envenenada. Tiene un efecto rebote tremendo que desconocen muchas veces, la gran mayoría. En España, datos interesantes del Estado español, vemos que la edad media del primer contacto con la pornografía en menores de edad se encuentra entre los 9 y 11 años. Estos datos son de la Universidad de las Illes Balears del 2020. Y otro dato importante es que el 30% de estos adolescentes que acceden a la pornografía es de forma accidental. Es decir, esto confirma el hecho de que los entornos virtuales no son seguros para nuestra población menor de edad. Además, esta pornografía a la que acceden es lo que actualmente hablamos como la nueva pornografía, en la que el 89% de los vídeos muestran agresiones físicas o verbales. Estos datos son de Violence Against Women y el 76,25% de los adolescentes consumen sobre todo pornografía hardcore, esta pornografía con alto contenido de violencia. También estos datos son más actuales del Instituto Baleares de las Mujeres del 2023. Bueno, Irene, què ens conten una miqueta aquests dates que pareixen que siguin una miqueta grans, la veritat? A veure, són molt importants, tinc que estar d'acord amb la meva companya. És algo a tindre en compte, no? Sí, jo crec que és una mostra de com ara mateixa el porno quasi s'ha vist en una situació una miqueta molt general per als jovens i que potser això no és tan bo com pareix.
Sí, Ok. és una realitat. O sigui, a veure, la pornografia existeix, però n'hi ha que tindre coneixement de com s'utilitza, de com s'exposa, i jo crec que la gent adolescent no té este coneixement, no I- sap. Perdó. No, dime. I és possible que moltes persones a lo millor se veuen influenciades a veure per el que li diuen els amics o les amigues? Sí, clar, el context és super important. Al final, o sea, està super a la base en tot el món. Si tu me dius, he vist este vídeo, mira, tio, míralo, el vas a veure. I al final te vas a veure influenciat per aquest tipus de sexe que se veu i que moltes vegades no és la realitat. Quasi al 90% no és la realitat. La solució així ara és prohibir pornografia per a menors, anem a entendre menors a partir de 16, 17 anys, prohibir-la, conèixer, o sigui, explicar lo que és, que siguin conscients de que no és real, quina seria una miqueta de solució viable i no Viable. idònia. I no idònia. M'agrada, viable. A veure, se sap que els pares tenen que capar els ordinadors, els mòbils, etc. Això seria superimportant fer-lo. Jo no crec que el porno se tinga que llevar, però sí tindré molta informació sexual sobre com és la pornografia, què se fa en la pornografia i saber que si la utilitzes és en un mitjà teu propi i no per a utilitzar-lo com a informació. Poques vegades se veu informació. I Sí. creus que és important l'educació que li donen a nivell educatiu en els col·legis, en les universitats, no sé si està allà plega, però vull dir, creus que és prou important que És estiguin ben educats? Superimportant, superimportant i a més des d'una edat molt temprana, si pot ser 6-8 anys millor, i anar poquet a poquet com introduint el sexe, però ja, o sigui, la sexualitat més bé, no el sexe com a tal, sinó la sexualitat. Al final, els adolescents el que fan són curiosos, busquen i troben el que n'hi ha. Com molt de temps això ha estat tapat, pues han trobat el que n'hi ha i el que n'hi ha és una sexualitat pues no molt saludable, anem a dir-ho així. Vale, i anem a passar una miqueta al tema també de malalties de transmissió sexual i tal. Anem a fer un xicotet resum per damunt i després ja les preguntes del públic, que ja pues, avise que alguna va per ahí, pues estenem una miqueta més. Val? Què és primer una malaltia de transmissió sexual? Què és això de ETS, ITS? Quina diferència té? A veure, pues, una ITS és una infecció de transmissió sexual. La ETS, que és enfermetat, seria quan ja s'ha, com se diu, desenvolupat en el cos. ¿vale? La infecció és en el moment que se transmitís, quan tu ja desenvolupes certes... com se diu? Patologies, Sí, exacte. Sí, símptomes. símptomes. És quan ja tens la malaltia, la enfermetat, i ahí és quan canvia un poc de termini, no? I és una més perillosa que l'altra, n'hi ha que tindre cuidado en les dos. N'hi ha que tindre cuidado en les dos. O sea, al final, tu el que tens que fer és intentar no infectar-te. Quan ja t'has infectat, ja tens la malaltia i n'hi ha que tractar-la, simplement. No me'n recordo si és una pregunta del públic, però cada quant més o menys tens que anar a fer-te uns anàlisis d'estos. Bona pregunta. En principi seria una vegada a l'any mínim. ¿vale? Si tenim parella estable, pues una vegada a l'any te faig un chequeo, no? Típic rutinari, uns anàlisis, com si etcètera. anaves al dentista a veure la muela. Més o menys, més o Jo crec menys. que no ho fa ningú, però n'hi hauria que fer. Exacte, Bueno, sí. jo conec un par de persones que van a lo millor Sí? una vegada cada 3 mesos. Però perquè es toca o perquè... Jo sé que la persona, quan ho veig, s'ha pogut equipar-le. Per risc. Que això és l'important. Si jo tinc moltes parelles sexuals diferents o he tingut un contacte de risc, tinc que fer-me més analítiques. Claro. No cada any, sinó potser cada 6 mesos, cada 3 mesos. Vale, o sigui que n'hi ha que tindre, sempre prendre precaucions, Sí. bàsicament. Xics, estigueu avispats i no s'enfermeu, que no és necessari. El preservatiu, sabeu de lo que parle, és veritat. La gomita. Principalment preservatiu. Principalment. No n'hi ha excuses per a res. No.
Val, i ara anem a anar una miqueta pues, a aquestes preguntes que comentava el públic. Anem allà a les preguntes de... I en el temazo. No tinc ni idea. Les preguntes de Bro, no tinc ni idea. Vale, avui tenim només una pregunta. Avui tenim una pregunta només que ens la porta un tal Vicent. Hola, bros, no tinc ni idea. Tinc una pregunta. Què hauria de fer si pense que tinc una ETS? Bueno, un salut. Val, estàvem parlant d'això ara, pues, què hi hauria que fer? Jo sóc un jove que pues, he tingut les meves relacions i de sobte crec que tinc això. Què tindria que fer? Pues a veure, principalment, mantindre la calma, ¿vale? Tot el món hem passat per ahí en algun moment, són molt comuns i tenen tractament, la majoria, ¿vale? Aleshores, avises en qui hagis estat. Primer, deixes de tindre relacions amb ningú per no transmetre tampoc a ningú. Si eres menor d'edat, parles amb els pares, important, per a que t'acompanyen al metge. Si no, passa al metge immediatament. Pots anar a urgències mateixa, per exemple, te fan analítiques i demés, i una vegada te diagnostiquen si és que tens algo, te donaran tractament i segueixes el tractament. Com qualsevol malaltia. No n'hi ha que tindre ningú drama en res. No, en principi no. N'hi ha que ser ràpid, per així dir-ho. Si he tingut un contacte de risc, immediatament vaig al metge. Perfecte. Pues bueno, no tenim més temps per a més avui. Para. Com que no n'hi ha més temps, tio? Però no podem deixar així el nostre oient Pep sense la seva pregunta. Va, anem a fer-hi un huequet i anem a veure què és el que comenta. A veure, quina és la pregunta, Pep? Va, dispara. Ei, què tal? Però no tinc ni idea. Volia saber com puc parlar amb els meus pares sobre voler utilitzar anticonceptius sense que s'enfaden. Moltes salutacions i gràcies per la contestació. Amunt. Molt bona pregunta, tio. A veure què mos comenta la nostra amiga Irene sobre el tema. Bé, el que jo diria en aquests casos és mantenir la calma una altra vegada, això és superimportant, i tindre clar l'objectiu de la conversa. Fer-ho en un lloc on estigueu tranquils, que sapigueu que els vostres pares estan tranquils i receptius, i podeu fer-vos un escrit, una preparació prèvia de què voleu dir i com ho voleu dir. Per això també podeu recabar informació, tant en llibres especialitzats com en pàgines web de professionals també especialitzades, ¿vale? I parlar clar. Deixar clar als vostres pares que voleu seguretat, que sou responsables i que per això voleu ficar mètodes de protecció i que per això també acudiu a ells amb la seva experiència per a que vos ajuden. Si en última instància penseu que els vostres pares mai van a parlar d'això o no van a passar per aquesta conversa, sempre podeu acudir a professionals que medien, que vos ajuden amb aquesta conversa, a dur-la, fluir-la i que facin un poc d'intermediari, no?, entre vosaltres i els vostres pares. Res, espero haver-vos ajudat. Ara sí que està ben explicat, home. Ara, totes les coses clares, pues se pot seguir. Ara, tira't lo teu, Manel, dilo de sempre. A veure, jo crec que ha sigut un capítol prou interessant i prou impactant. I bueno, xics, xiques, ja sabeu, el que vos dic sempre, subscriviu-se, doneu-li like, seguiu-nos en les redes socials, seguiu-la en les seues redes socials, que ja sabeu que les tindreu en els clips que pugem a Instagram i a TikTok. I bueno, xics i xiques, de Bro no tinc ni idea, s'ha acabat. Besitos para vuestro clito. Adeu, guapos i guapes. Adeu. Adeu, gràcies.